Tres joves lloguen un pis i es troben l'antiga llogatera morta en el seu interior. La la moció, trobo llit. Mon és a la xina, la, mare és a la xina i a per l'enterrament. Així comença Crampack, l'obra que aquest cap de setmana ha representat l'agrupació cultural cultural Cinto Bardaguer al Centre Sant Joan, un espectacle triat per apropar al públic jove al teatre. Busco obres que no s'hagin fet mai que trenquin una mica amb el que estem acostumats a veure per aquí i adequades al jovent. Aquí normalment la gent que ve és gran, no, no estem acostumats a, a obres d'aquest tipus i llavors el que busquem és això, que vinguin molt jovent, que ahir ja ho vam aconseguir i esperem que avui també, i trencar una mica la dinàmica. Jo Fa cinc mesos que va començar la preparació d'aquesta obra que han estrenat aquest cap de setmana. Des del setembre assajant, bueno, primer uns quants dies de la setmana, dos, tres, i ara ja una miqueta més fort. I ja està, com sempre, es fa aquí, de 10 a quarts de 12 de la nit, i ara últimament una miqueta més, però el, el ritual de sempre. D'altra banda, l'agrupació ja treballa en un altre espectacle que pujarà als escenaris tot un clàssic dels musicals.